Projectes premiats 2023. Tota una selecció de professionals de talla olímpica. Natació sincronitzada. Amb la presència de BCA al Congrés Estatal de Treball Social y Salud, amb la comunicació oral, la coordinación entre niveles asistenciales para garantizar el derecho a la prestación de ayuda a morir, a propósito de un caso. Recull el premi Macarena Sánchez i Encarna Gálvez. Tir a Marc. Projecte Emotiva. Rotary Club de Badalona va lliurar la recaptació al projecte Emotiva impulsat pel Centre Sociosanitari El Carme de BCA. Recull el premi Anna Ferrer. Patinatge artístic. Projecte Rose the Hero. Els centres de BCA reben la visita del robot Rose C19R. Recull el premi Sergi Garcia. Esgrima. Amb l'objectiu principal de reduir el risc de patir trastorns musculoesquelètics associats a l'activitat de mobilització de pacients, es crea el projecte Ús d'exoesquelets pels treballadors de BCA. Recull el premi Lola Espigares. Arts marcials. La salutació simbòlica de les arts marcials ens porta a conèixer el projecte Amb la mà al cor, lema del nou podcast de BCA, conduït pels referents de benestar emocional i comunitari. Recull el premi Paula Raventós. Ciclisme. Ens posem les ulleres i agafem velocitat per arribar al projecte Autismes. Autismes és un programa d'incorporació de les TIC amb finalitat terapèutica per als infants i joves amb trastorns de l'espectre de l'autisme i altres trastorns associats a l'aïllament i la soledat. Recull el premi Dani López i Anna Vallmitjana. eSports. Dins el projecte de benestar, el curs Mindfulness i gestió emocional utilitza la realitat virtual per ensenyar tècniques destinades a disminuir l'estrès i augmentar el benestar dels treballadors en organitzacions sanitàries. Recull el premi José Ferrer i Núria Morán. Atletisme amb obstacles. Amb el projecte Adequació, Actualització i Migració de més de 80 aplicacions, serveis i infraestructura corporativa per la millora de la ciberseguretat. La seguretat és cosa de tots. Recull el premi Dani López. REM, amb l'objectiu de detectar persones grans amb soledat no volguda i aïllament a través del teixit social del barri, la xarxa veïnal, les persones voluntàries, entre d'altres. Neix el projecte No vull estar sol, sola. Recull el premi Raül Porres. Vela olímpica. La vela és un esport nàutic que consisteix en controlar la dinàmica d'un vaixell propulsat solament pel vent actuant sobre les seves veles. Aquesta dinàmica ha estat el motor dels tallers d'accessibilitat als serveis de salut liderats per la Unitat d'Accés al Ciutadà de BCA. Les nostres companyes, com a veles, han guiat els usuaris i usuàries en l'ús sostenible i accessible del nostre sistema sanitari. Recull el premi Eva Padilla. Multiesports. I amb aquest combinat d'esports arribem fins a BCA Activament.
el programa d'hàbits saludables per als professionals i les professionals de BCA, emmarcat en la prioritat estratègica de benestar i desenvolupament professional. Aquest programa posat en marxa en el segon semestre de 2023 està donant molt bons resultats. Satisfacció, consolidació d'hàbits saludables, sentiment de pertinença i molt més. Ho sap de primera mà una de les professionals més participatives fins al moment. Recull el premi Patricia Noguera.